CAE és un programa d'acompanyament educatiu que el que fem és acompanyar els infants i adolescents quan surten de l'escola. Poden venir dues tardes i els acompanyem en l'estona del reforç educatiu, amb l'estudi, els deures, els ajudem i després també fem activitats per tant d'impulsar la creativitat i l'educació emocional. Els infants i adolescents que poden venir es poden inscriure per voluntat pròpia i també els poden derivar des d'unes altres entitats. A l'espai per les tardes, els educadors que tenem als infants i adolescents són els educadors referents, també venen voluntaris que ens acompanyen durant tota la tarda i educadores en pràctiques. L'educador, a part d'estar a l'hora d'estudi amb els alumnes, també fa un acompanyament individual de cada infant i llavors està en contacte amb la família i amb l'escola per treballar tots en la mateixa línia. Realment ens farien falta més voluntaris aquí en el centre, perquè ara mateix, vull dir, som de voluntària, som dues persones els dijous i dues persones el dimarts, o sigui que una miqueta justa per la quantitat de crius que hi ha, no? Bueno, de crius de nens i, o d'adolescents. Sempre fa falta mans, sempre fan falta ments, sempre fa falta. Vull dir un número exacte de persones a vegades és difícil, és difícil. Això és més aviat doncs, les educadores o les responsables, els que tindrien que tindre, com a mínim, a veure si podem aconseguir doncs, arribar fins a tal número entre educadors i voluntariat, doncs, a tal número per portar-ho tot bé, no? Vull dir, clar, de fer falta gent, naturalment. El voluntari, la tasca que té és... O sigui, anem a veure, hi ha els voluntaris i els educadors, no? Vull dir, els educadors és la seva feina diària, contínua, dia a dia i tal. Nosaltres venim els dies de voluntariat i és ajudar-los a fer les tasques de quan surten de col·le, els nens o els joves, quan surten de col·le, doncs ajudar-los a fer els deures, acompanyar-los, estar una miqueta per ells i fer-los entendre les coses que els costa d'entendre, dedicar-los una miqueta de temps. El primer que faig és preparar els deures. Després de fer tots els deures, faig activitats, com d'emocions, de parlar i així. Quan tinc dubtes o no entenc alguna cosa del que posa, doncs ells m'ajuden a saber què és el que posa. A part de treballar tot el que és a la part de l'estudi, fem un acompanyament perquè ells desenvolupin estratègies d'educació emocional, que puguin expressar les seves emocions, que les puguin conèixer, que s'expressin amb el grup. També per ells desenvolupar-se com a persona, no només a nivell formatiu, sinó a nivell personal. M'omplen molt, de veritat que sí, m'omplen, eh? Digue, no, els tens que anar a ajudar, tens que fer això, tens que fer l'altre, però després dic, oi, és que a mi també, jo vull anar-hi per mi també.